El meu CIDO. Registra't al web del CIDO. Registrar-te al meu CIDO et permet crear alertes sobre informació pública del teu interès. Per registrar-te, clica a la icona El meu CIDO i ves a l'opció Registra't. S'obrirà un formulari que hauràs d'omplir amb les teves dades. Acceptar la política de privacitat i clicar Guarda. Per accedir a El meu CIDO, has d'introduir l'adreça electrònica i la teva clau d'accés. Com encara no has creat cap alerta, tens 0 subscripcions. A partir d'aquí ja podràs entrar com a usuari i crear les teves alertes, que podràs eliminar i consultar sempre que vulguis. A més, també podràs activar l'opció de rebre les notificacions per correu electrònic. Per tancar la sessió, només cal que premis l'opció Sortir. Aprèn a fer cerques i crear alertes amb els videotutorials dels nostres cercadors. Subscriu-te al nostre servei d'alertes i no et perdis res. Entra a cido.diva.cat. Et donem la benvinguda al nostre cercador.